Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. Diumenge 32 de durant l'any. Text de l'Evangeli segons Sant Marc. En aquell temps, Jesús deia en el seu ensenyament: Aneu amb compte amb els escribes, que els agrada de passejar amb vestits llargs i de ser saludats en les places i ocupar els primers seients de les sinagogues i els primers llocs en els convits, els quals devoren les cases de les vídues amb el pretext de llargues oracions. Ells rebran una condemna més gran. I assegut davant del gasofilaci, mirava com la gent hi tirava monedes, i molts rics n'hi tiraven moltes. I quan va arribar una vídua pobra, hi tirà 2 petites monedes, que equivalen a 1 quadrant, i convocant els seus deixebles, els diu: En veritat us dic, aquesta vídua pobra hi ha tirat més que tots els que hi han tirat al gasofilaci, ja que tots hi han tirat del que els sobrava. Però aquesta, de la seva indigència, tot el que posseïa ho ha tirat, tot el que tenia per a viure. Comentari. Reverendo don José Martínez Colín, Culiacán, Mèxic. Tots hi han tirat dels que els sobrava, però aquesta, de la seva indigència, tot el que posseïa ho ha tirat. Avui, l'Evangeli ens presenta el Crist com a mestre i ens parla del despreniment que hem de viure. Un despreniment, en primer lloc, de l'honor o reconeixença propis, que a voltes anem cercant. Aneu amb compte de ser saludats en les places i ocupar els primers seients de les sinagogues i els primers llocs en els convits. En aquest sentit, Jesús ens prevé del mal exemple dels escribes. Despreniment, en segon lloc, de les coses materials. Jesucrist lloa la viuda pobra alhora que lamenta la falsedat dels altres. Tots hi han tirat dels que els sobrava, però aquesta, de la seva indigència, tot el que posseïa ho ha tirat. Qui no viu el despreniment dels béns temporals, viu ple del propi jo i no pot estimar. En aquest estat de l'ànima no hi ha espai per als altres, ni compassió, ni misericòrdia, ni atenció per al proïsme. Els sants ens donen exemple. Heus ací un fet de la vida de Sant Pius X, quan encara era bisbe de Màntua. Un comerciant escriví calúmnies contra el bisbe. Molts amics seus li aconsellaren denunciar judicialment el calumniador, però el futur papa els respongué: Aquest pobre home necessita més l'oració que el càstig. No l'acusar, sinó que pregar per ell. No tot, però, finia així, ja que després d'un temps, aquell comerciant li anaren malament els negocis i es declarà en fallida. Tots els creditors se li llançaren a sobre i ell restà sense res. Solament una persona l'ajudà. Fou el mateix bisbe de Màntua, qui anònimament va fer enviar un sobre amb diners al comerciant, fent-lo saber que aquells diners provenien de la senyora més misericordiosa, és a dir, de la Verge del Perpetu Socors. Vist realment el despreniment de les realitats terrenals? Està el meu cor buit de coses? Pot el meu cor veure les necessitats dels altres? Benet XVI ens diu: el programa del cristià, el programa de Jesús, és un cor que veu.